Bon dia, ja tornem a estar aquí, en aquest cas per comentar un altre exercici de matrius i determinants de les PAUs. Meravellós, del juny del 2019. Problema de matrius amb lletres que són molt habituals. Anem a llegir-lo. Diu, resoleu les qüestions següents. Considerem la matriu M formada pels elements 2, 5, 2 menys 1. Calculeu els valors d'A i B per tal de que es verifiqui la següent igualtat, que m al quadrat més a per m més b per i és igual a 0, on i és la matriu d'identitat i 0 és la matriu nula. Primer apartat, doncs a veure, hem de calcular directament el valor donada la matriu m, hem de calcular el valor d'a i b perquè es compleixi aquesta equació matricial. Doncs anem a imposar aquesta equació matricial. El que primer que farem és calcular m al quadrat. Tenim la matriu donada m i anem a calcular m al quadrat multiplicant m per m. Recordo que no es pot elevar això al quadrat, per elevar, per calcular m al quadrat. Només funcionava quan la matriu era diagonal. I aquesta matriu no és diagonal perquè aquí i aquí els nombres són diferents de 0. Per tant, anem a calcular m per m. M per m, com es feia? Doncs primera fila per primera columna. 2 por 2, 4, más 5 por 2, 10, sumo 14. Primera fila per segona columna. 2 por 5, 10, 5 por menos 1, 5, menos 5, perdón, 10 menos 5, 5. Ara sí. Segona fila, primera columna. 2 por 2, 4, menos 1 por 2, 2, 4 más menos 2, 2. Última fila, última columna. 2 por 5, 10, más menos 1 por menos 1, que és 1, 10 más 1 és 11. Molt bé, ja tinc m al quadrat. Doncs vaig a substituir ara on posa m al quadrat això d'aquí. 14, 5, 2, 11. Més a per la matriu m, més el paràmetre a desconegut, més la matriu m. Més b per la matriu d'identitat. Doncs b per la matriu d'identitat. I això que m'havia de donar la matriu nula. La matriu nula és aquesta d'aquí. Per tant, hem de trobar el valor d'A i B perquè es verifiqui aquesta igualtat que estigui enfocant. Quina és la primera operació que podem fer d'aquí? Doncs A multiplica a tots els elements de la matriu i B multiplica a tots els elements de la matriu i queda així. I ara sumo això, més això, més això. Són matrius amb igual dimensió, per tant es poden sumar sense problemes. Com es sumen element a element? 14 més 2a més b, primer element de matriu. 5 més 5a més 0, que no cal posar, segon element de matriu. Aquest element de matriu més aquest i més el seu corresponent. 2 més 2a més 0. 11 més menys a més b. Aquí ho teniu. I això ha de ser igual a la matriu nula. Perquè dues matrius siguin iguals, ho han de ser els seus elements de matriu. Això de color blau ha de ser igual que això de color blau. Primer element s'iguala amb primer element. Segon element amb segon element. Tercer element amb tercer element. I quart element amb quart element. I surt un sistema de quatre equacions i dues incògnites, que és molt fàcil de resoldre. Si ens fixem en les dues més fàcils, la segona i la tercera, podem aïllar ja el valor d'A. Això ho puc dividir entre 5, i aquesta respectivament la puc dividir entre 2, i fixeu-vos que em dona la mateixa equació. 1 més 1a igual a 0 i 1 més 1a igual a 0. 1 por a és a i 1 por a és a. Passo l'1 a l'altre cantó, aïllo i a és igual a menys 1. I ara anem a substituir aquí i també aquí per veure si hi ha contradiccions. Donde pone a voy a poner menos 1 i aquí donde pone a voy a poner menos 1. Començo per la de dalt. 14 més 2 per menys 1, que seria menys 2, més b. Aquí ho tinc. I ara aïllo, ¿vale? 14, bueno, 14 menys 2 és 12, 12 és igual a menys b, si, o directament dona 12, passo a l'altre costat, i no cal tanta comèdia, b és igual a menys 12. Aquí la a m'havia donat menys 1. I ara vaig a fer el mateix, donde pone a, voy a poner aquí menys 1, menys por menys 1, más 1. 11 más 1 sigue siendo 12, que si passo a l'altre costat, em torna a donar b igual a menys 12. Per tant, no hi ha cap mena de contradicció. Sempre s'ha de comprovar totes les equacions que hi ha, perquè si hi hagués una contradicció, voldria dir que està malament. Doncs el primer apartat és molt fàcil i m'ha donat que perquè es verifiqui
aquesta equació d'aquí, que matricialment m'ha donat això que estic enfocant, perquè això sigui cert, la A i la B han de valer respectivament menys 1 i menys 12. Ja he fet el primer apartat, molt fàcil. Ara anem al segon. Considera aquesta matriu 0, 1, 1, menys 1. Troba totes les matrius B que commuten amb la matriu A. És a dir, que verifiquen aquesta condició, que A per B sigui igual que B per A. Vale? Aquest apartat, aparentment, és independent de l'apartat A. Compte ara, eh? Compte amb la forma d'expressar el resultat. Torno a insistir amb l'enunciat. Donada aquesta matriu A, troba totes les matrius B que respecte a aquesta matriu A compleixen la propietat commutativa, és a dir, que A per B és igual que B per A. De B no sabem cap element de matriu, doncs B és desconeguda i podem posar A, B, C, D, com volem dir que són quatre lletres. Jo en aquest cas he utilitzat les lletres que hi havia en el solucionari de l'ESPAU, X, Y, Z, T. I s'ha de complir aquesta condició, que A per B ha de ser igual a B per A. Hem de trobar quins valors de les lletres hem de posar aquí perquè la matriu B respecte a l'A compleixi la propietat commutativa. Doncs vinga, anem a posar A per B i B per A. Poso la matriu A i aquí la matriu B. Començo per aquest costat, per l'esquerra, A per B, i multiplico les matrius. Primera fila per primera columna. 0 per X, 0, més 1 per Z, Z. Primera fila, segona columna. 0 per Y, 0, més 1 per T, T. 0 més T, T. Segona fila, primera columna. 1 per X, X, menys 1 per Z, menys Z, X menys Z. Última fila, última columna. Y menys T. La primera matriu em dona això. I ara vaig a fer B per A, al revés. B per A. Vale? I torno a multiplicar. Primera fila per primera columna. X per 0, 0, més Y per 1, Y, Y. Primera fila per segona columna. X menys Y. Segona fila, primera columna. 0, més T, T. Última fila, última columna. Z menys T. Per tant, A per B em dona això i B per A em dona això. He de trobar els valors dels paràmetres que fan que A per B sigui igual a B per A. Doncs igualo aquesta condició amb aquesta d'aquí. Vale? Per tant, això ha de ser igual que això, el primer element ha de ser igual que el primer element, el segon element igual que el segon element de matriu, el tercer igual que el tercer i el quart igual al quart. Igual això de color blau, això de color vermell, això de color verd i això de color negre. I arribo a aquest sistema d'aquí. Sistema que no es pot resoldre, perquè té quatre equacions i quatre incògnites. Vale? Veureu que no trobarem ni X, ni Y, ni Z, ni T. Trobarem relacions entre les dues, entre les quatre incògnites. Vale? No tinc prou informació com per trobar X, Y, Z, T. A veure, què podem deduir d'aquí? Podem deduir que Z és igual que Y. És a dir, que perquè commutin, aquest ha de coincidir amb aquest. El segon element ha de ser igual que el tercer. Això ho trec d'aquesta condició i fins i tot de l'última, de la color negra. El menys T aquest i el menys T aquest ho puc eliminar perquè està restant, està per l'altra banda si voleu, suma i torno a trobar la condició equivalent a la primera. Z és igual a Y i d'aquí dedueixo que Y és igual a Z. Per tant, de la primera i la quarta en queden igual. I si us fixeu, la segona i la tercera condició també són idèntiques. Vale? T és igual a X menys Y. Què m'està dient? Que perquè commutin, aquest número d'aquí ha de ser la resta del primer amb el segon. El quart ha de coincidir amb la resta del primer i el segon. Condició que també trobo a partir d'aquí, de l'última condició, no, perdó, de la segona condició i de la tercera condició. Simplement, com sé que Z és igual que Y, en lloc de Z puc posar Y. I aquesta condició de color verd barrejant-la amb la condició de color blau em torna a donar la condició de color vermell. Per tant, fixeu-vos que les quatre condicions es redueixen a dues condicions. A dir que el segon element és igual que el tercer, que Y és igual a Z i que l'últim terme, T, perquè commutin, ha de ser la resta dels dos primers, X menys Y. Per tant, en lloc de la matriu B que depengui de quatre incògnites, X, Y, Z, T, ho puc posar en funció només de dues incògnites.
X, Y, Z, la tercera, recordem que Z havia de ser igual que Y, doncs en lloc de Z posem Y, i T es pot obtenir restant X menys Y. En lloc de posar T, posem que aquest número sempre serà la resta d'aquest i aquest. Per tant, hem escrit la matriu B en funció només de dos paràmetres, dels quatre inicials que hi havia. Perquè la matriu B commuti amb la matriu A i es compleixi la propietat commutativa, aquí hi ha d'haver un número, aquí hi ha d'haver l'altre, el tercer ha de coincidir amb el segon i el quart element s'ha d'obtenir restant el primer i el segon. I fins aquí aquest meravellós problema de les paus.